Jota Hernáiz patrocina este informatiu. Balanç de la Fira Borxana de Gandia. L'alcalde de Benifairó protesta per les dificultats dels municipis menuts per a rebre ajudes al patrimoni. En una setmana estranya per allò dels ponts festius, és imprescindible parlar-los de comerç i compres de Nadal, així com previsions turístiques. Enrere deixem un cap de setmana en el qual es celebrava una gran quantitat d'activitats lligades a la segona edició de la Fira Borxana Gandia i que animava molt l'espai urbà. Tant és així que el centre històric s'omplia, com feia molt de temps que no corria. L'encesa de les llums de Nadal, que s'havia posposat a causa de la pluja, incrementava encara més les ganes de la gent d'eixir al carrer malgrat el fred. El titular de Turisme de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell, ha assenyalat que este és precisament l'objectiu de la Fira Borxana, establir un pretext perquè la ciutadania gaudisca d'esta prèvia al Nadal, al mateix temps que dote als possibles visitants d'alternatives i activitats perquè acudeixin a Gandia a passar el dia i, en definitiva, a consumir en els establiments locals. Pel que fa a la previsió turística per a estos dies, el regidor ha vaticinat a Telesafor que esta setmana també serà molt intensa i que confia que la pretemporada nadalenca siga productiva per al comerç, hosteleria i els hotels que han apostat per obrir estos dies. Parlant-los d'hotels, ens quedem, perquè a la platja de Gandia hi ha un parell d'instal·lacions hoteleres que, malgrat estar en temporada baixa, han decidit obrir les seues portes i prestar servei. En total, dos hotels a la platja de Gandia, a més del Borgia, a la ciutat. Cap d'ells presenta en estos moments importants xifres d'ocupació. En qualsevol cas, una vegada passada este pont festiu, realitzarem balanç amb el sector per a conèixer el resultat real de les visites a Gandia durant estos dies. L'Ajuntament de Gandia ha aprovat el primer protocol municipal d'assentisme i abandó escolar a la ciutat. Es tracta d'una base normativa que ajusta la legislació autonòmica a la realitat de Gandia i que ha estat consensuada i treballada per tots els centres educatius de la ciutat. Compta, a més, amb la participació dels cossos de seguretat, com la policia local, a través de la figura de l'agent tutor, la Policia Nacional, la Regidoria de Serveis Socials i la Inspecció Educativa. D'esta manera, des de Gandia i amb este protocol, s'aconsegueix reduir al mínim la tasca burocràtica i administrativa per a comunicar l'assentisme escolar. Així doncs, els centres educatius només hauran de fer un tràmit, en el qual adjuntaran un arxiu amb totes les faltes d'assistència de tot l'alumnat del centre en qüestió. El Departament de Comerç de Gandia i les diferents associacions de comerciants de la localitat posen en marxa a partir de demà la ja tradicional campanya de Nadal, que per segon any consecutiu compta amb la col·laboració de totes les associacions comercials de Gandia. Com ja saben d'edicions anteriors, ja que es tracta d'una iniciativa totalment consolidada, qualsevol persona que a partir de demà i fins al 5 de gener realitzi compres en algun dels establiments adherits podrà participar en el sorteig d'un val a gastar en qualsevol establiment de la ciutat. Vicenta Ferrer, edil de Comerç de Gandia, destacava que aquesta campanya té un doble impacte per al comerç. Jo crec que aquesta campanya no té un doble impacte per al comerç, no? Per una banda la gent compra en el comerç de Gandia, no? Per a que li donen una papeleta, no? Per a un sorteig, i després una volta se sorteixe, aquests diners també tenen que comprar-se, o sigui, té que tornar a comprar en el comerç de Gandia. Jo crec que això mobilitza molt l'economia i mobilitza, no? Els diners tornen a quedar a Gandia en el comerç local, que jo crec que és el que ens interessa. El president del Centre Històric, Pedro Izquierdo, assenyalava que és una campanya totalment interioritzada entre la ciutadania de Gandia. De la mateixa manera, el president dels comerciants de Roig de Corella i Allassens, Julio Canto, recordava que no cal gastar el premi en un sol establiment. Llegan estos momentos navideños en los cuales todos los años tenemos esta campaña que tiene una aceptación por todo, por comercio, por clientes, que es algo espectacular, ¿no? Esa ilusión de venir a rellenar las papeletas a nuestros comercios, creo que es algo que no tenemos ni que ofrecer. Ya la gente viene, oye, tienes la papeleta, entonces pues nada, estamos muy, muy contentos de volver a iniciar esta campaña. Y nosotros el premio lo daremos en un tipo de tarjeta, donde podrás comprar en varios comercios. Se te irá descontando de esa tarjeta lo que consumas. No tienes por qué comprar solo en un comercio con lo que te damos.
Els comerciants recordaven a més que els aparcaments són també gratuïts, comprant en els comerços associats i animaven els ciutadans a demanar el tiquet gratuït del pàrquing en fer les seues compres. Per cert, el sorteig d'aquesta campanya de Nadal serà el pròxim 12 de gener. El programa de barris inclusius de Gandia continua en marxa enguany amb l'objectiu de seguir promovent la integració i cohesió social en els diferents barris de la ciutat. Una iniciativa que començava en 2018 i que està impulsada pel Departament de Benestar Social, que en aquesta edició està desenvolupant quatre activitats concretes i de diferents tipologia. Mou-te, Fem-Nexe, Cafè Teatre i per als més joves, Passatemps. Uns programes que busquen a través de dinàmiques, jocs, visites o rutes crear uns espais de confiança i coneixement mutu on es puguen generar vincles. L'edil de Benestar Social, Imma Rodríguez, ha explicat que aquestes activitats estan obertes a tota la ciutadania, encara que és cert que en la seva gran majoria les persones que participen acudeixen derivades des de serveis socials. La regidora s'ha mostrat satisfeta pel bon acolliment que tenen aquestes activitats. El año pasado, cuando hicimos el cierre del curso, toda la gente que vino, o sea, todo eran palabras de agradecimiento porque a partir de este momento, o sea, de esta experiencia, habían conseguido darle un vuelco a su vida y había sido un punto de inflexión. Y esto es lo que queremos un poco también transmitir a la gente, que esto es a partir de estos barrios inclusivos, de estos programas, que pueda ser un punto de inflexión para sus vidas, para poder tener un proyecto de vida aquí en la ciudad. Per part seu, els tècnics de SOC d'este departament han donat detalls de les activitats incloses en cada programa. En el cas de Mou-te, José Jordán ha apuntat que no es tracta només de realitzar exercici físic, sinó de que compartisquen moltes coses més, mentre que Verónica Montón ha explicat que consisteix el programa destinat a menors d'entre 10 i 16 anys. El objetivo principal es que las personas que vienen con nosotros hagan una red social, compartan experiencias, compartan conocimientos y al final acaban ayudándose entre ellas. Es una actividad de ocio con la que queremos trabajar la sociabilización, la cohesión grupal, queremos que sea un espacio para ellos. Viene un poco a raíz de una actividad que hicimos este verano de teatro que tuvo bastante éxito. Ellos estaban muy motivados de cara a una vez empezara el periodo escolar, entonces lo hemos retomado. Benifairó de la Vall Digna renunciarà a la subvenció de 150.000 euros dels pressupostos de la Generalitat Valenciana destinada a la restauració del castell de Marinyent. Ho ha anunciat l'alcalde de la localitat, Josep Antoni Alberola, en el nostre programa de l'entrevista, al·legant que aquesta ajuda econòmica està supeditada a una inversió de similar quantia per part del consistori. Una indignació del primer edil que ha criticat que este cas és un greu problema per als municipis xicotets perquè no poden assumir aquest elevat cost a compte dels seus pressupostos municipals. Una satisfacció que podria ser completa després de la inversió està sí de 200.000 euros inclòs en els pressupostos generals de l'Estat. Josep Antoni Alberola ha criticat que en casos com la subvenció de l'administració autonòmica el consistori ha invertit molts diners per a realitzar una memòria i un projecte i optar a aquesta ajuda. L'alcalde ha apuntat que és ara quan se'ls comunica que han de pagar en fons municipals entre 100.000 i 150.000 euros, quan en altres casos només afronten el pagament del 15 o 20% de l'ajuda. Una situació que és impossible per a un municipi com Benifairó de la Vall Digna. Igual com altres pobles, anem renunciant. Són 150.000 euros, però és una ajuda molt menor del que van demanar i des de la conselleria ens han dit que hem de pagar com a mínim l'Ajuntament de Benifairó una xifra semblant. Entre 100.000 i 150.000 euros. Nosaltres hem dit que això és impossible. Anem a estar un poc en la de sempre. Un poble menut li fiquen aquestes condicions i no pot. És a dir, al final, aquestes coses indirectament a qui beneficia a pobles pues, o ciutats com Gandia, Xàtiva, Ontinyent, no sé si Oliva, Tavernes. On la satisfacció sí que és major per a Josep Antoni Alberola és en l'impuls que li donarà el monestir de Santa Maria de la Vall Digna de Simat, la llei aprovada fa unes setmanes en les Corts Valencianes. I una gran alegria és el que suposarà per fi, després de més de 10 anys, que 6 florons del segle XVII restaurats tornen a lluir en el més alt de la nau central del monestir, un retorn que serà immediat. Per ficar els bastiments i tot, i estar en el monestir, és ficar els bastiments i posar-ho. Segons en diuen des de la conselleria, abans de Nadal segurament, o a principi de gener, ja estaran els florons posats, que ja estava bé. L'edifici és tan gran que els florons nosaltres veiem menús des de baix, però si veiem les caixes, és molt gran, perquè després posat nosaltres el veiem menut i pesem molt, vaja, que no, això també té una complexitat tècnica. Ara, per tardar 10 anys, tampoc.
El Prunveni Units pel Bàsquet Gandia ha viscut este cap de setmana una de les victòries més importants i èpiques de tot l'any front al UCA Múrcia. L'ho viscut en el pavelló la vesprada del dissabte serà recordat segur durant molt de temps, sobretot per aquest matrimoni perfecte entre l'equip i una afició que, com ja ens té acostumats, va tornar a respondre a les necessitats de tots els jugadors i del cos tècnic. La prèvia de l'encontre ja mostrava que anava a ser un d'aixos partits senyalats al calendari per el gran ambient, la música de la xaranga i l'habitual nervi previ a un partit d'altura. I els 40 minuts no van defraudar a ningú. Boníssims dos primers parcials, 16-9 i 18-16, motivaven a la penya del Bigotet, i una segona meitat amb susto inclòs per l'empat en el Lluminós a falta de 3 minuts, i uns parcials de 18-20 i 23-22 propiciaven que un any més tots s'il·lusionen i pensen en una més que possible lluita a final de temporada per l'ascens a Lliga Le Plata. Destacar el gran joc dels quatre pilars en els que es va assentar la victòria, com foren Javi Soler, Alejandro Vera, Alejandro Requena, Unai Zamora, i com no, també el gran joc de tota la resta de l'equip, que ho van donar completament tot. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.